How does it feel, the team, after this loss, tough loss? Yeah, we were definitely frustrated after that. You know, we know we needed to win that game to help us get in the Copa. I don't think we had a great mindset going into that game. I think we needed to be more concentrated in the game, but we certainly have had some great practices this week leading up to the game tomorrow, and we're focused on that game now. Però el partit de Burgos, evidentment, vam estar i estem frustrats per haver perdut aquest partit. Necessitàvem guanyar pensant en la Copa. Haurien hagut d'estar més concentrats durant el partit, però hem tingut una molt bona setmana d'entrenaments i estem molt concentrats, molt enfocats en el partit de demà, Estudiantes. How would you say are your chances to get in the Copa right now? We know it's going to be tough, and you know, our focus is on the game tomorrow, and let the other things play out, you know, as they may. We can't control if one team wins or another team loses, so we just have to focus on Estudiantes and try to play our hardest, and we'll see what happens. Sabem que és dur el tema de la Copa, però només estem pensant en el partit de demà. La resta de coses que no depenen de nosaltres no estem massa pendents, perquè doncs, no estan al nostre abast. El que hem de fer és jugar dur demà i intentar aconseguir la victòria. La resta de factors no estan a les nostres mans. How do you feel this season personally? People sometimes think that you can do it more for the team sometimes? Yeah, I feel great right now. I feel like I'm in shape, and you know, I had a decent game last game, so I'm just gonna try to continue to get better every day and try to just play my best for the team, whatever that may be, offense, defense. I'm gonna play my hardest every game, every practice. Em sento bé, crec que estic en bona forma sobre el seu nivell de joc personal. Vaig tenir un partit correcte el cap de setmana passat i m'esforço dia a dia en jugar i estar dur en defensa, en atac i en tots els partits i entrenaments. What would you say about Estudiantes? They're a team that they play a lot in transition, and I think they're playing really well right now. I think they're only one game behind us, or one win, one game behind us. So, you know, this is a really important game for us. And, you know, I think if we focus on our defense and let our defense lead to our offense, that'll be a good thing for us. Also, we need to rebound. We know we're a smaller team right now, so that's something we really need to focus on. És un equip que juga molt bé en transició. Nosaltres els tenim només un partit per darrere nostre, per tant és un partit molt important per nosaltres. Hem d'estar concentrats en defensa, també òbviament en atac, i necessitem estar concentrats en el rebot. Thank you. Bones, volíem preguntar com ha anat una mica la setmana doncs, després d'aquesta derrota, doncs, potser una mica inesperada. Bon dia. Bé, una setmana llarga, juga dissabte, no tornem a jugar fins diumenge, bueno, que ens ha servit per entrenar bastant i per entrenar, tot i les baixes que encara mantenim, amb certa normalitat, no? Perquè per primera vegada des de fa unes quantes setmanes hem tingut 10 jugadors del primer equip per entrenar, perquè el John i l'Andrew aquesta setmana sí que han entrenat amb normalitat, amb la qual cosa pues, bueno, una setmana llarga, que no estàvem acostumats a tants dies d'entrenaments d'un partit, però crec que positiva i bueno, preparant el partit de demà diumenge. Què destacaries dels Estudiantes? Pues que és un equip una mica típic, un equip que té una filosofia clara amb el seu joc ofensiu, que juguen
moltes coses diferents a molts equips de la Lliga, obrim molt, molt, molt el camp, jugant molt lluny de l'anella, tenint quasi bé sempre 5 jugadors amb amenaça amb el llançament de 3 punts. Amb això tenen espais per jugadors que tenen, sobretot Landesberg, que juga molt bé tot el tema de penetracions, és un jugador molt, molt vertical, jugant situacions d'un per un. Pivots que juguen situacions de pick and roll, però que tiren de 3 punts, com Brown o Sutton, que tenen molta amenaça. És un equip incòmodo amb el seu atac per preparar l'scouting defensiu, i que també és un equip de ratxes, un equip que en els dos o tres últims partits, entre els últims quarts, perdem de diferències àmplies, i en tots els partits ha entrat per fer pròrroga, per guanyar el partit, no? És un equip capaç de tindre ratxes importants d'anotació, i això el que farà és que de mantindre la concentració alta als 40 minuts. Esperes recuperar el Cris, i si el pots fer, quin paper pot jugar, quina posició penses que podria ajudar més? El Cris ahir va fer una part de l'entreno amb el grup, el qual és una molt bona notícia per nosaltres. Viatja ara, després de l'entreno d'ara, a Madrid, però estem parlant d'un jugador que surt d'una operació quirúrgica amb una mà i que porta un mes sense jugar i que ha fet mig entreno. A partir d'aquí serà un mes i veurem el que ens pot ajudar. Està clar que recuperem un jugador en una posició interior i d'això no anem sobrats. Tu creus que els teus jugadors pensaran molt en el tema de la Copa de cara al partit de demà? Hem de pensar en guanyar la 8a victòria. Anem a un camp complicat, venim de fer un mal partit, venim d'unes setmanes en les quals hem tingut dificultats per trobar un bon ritme d'entrenos per totes les circumstàncies que hem tingut, i el que hem d'anar és centrats en intentar guanyar Estudiantes, i si ho fem, doncs mirarem com està la classificació i com queda tot, però no ens serveix de repensar amb la Copa. No ens serveix pensar que l'altre dia, quan perdem contra Burgos, doncs era un drama perquè estàvem fora de la Copa, i ara hem de continuar pensant en la Copa. El que hem de fer és guanyar el partit. Tot l'altre són conseqüències. Parlaves de l'amenaça exterior de l'Estudiantes. Vosaltres teniu problemes també en el joc interior. No sé si penses que podem veure un equip diferent del que és habitual. No, ens adaptem amb els jocs que tenim. Aquesta setmana, ens falta un entreno, però la setmana passada amb el joc interior teníem l'Oliver, teníem el Landing, que acabava d'arribar, i el Jon, que va jugar però que no estava en condicions de fer-ho, i per això va participar poc. No teníem menys joc interior poder que el dia que vam anar a Obradoiro. Aquesta setmana estem millor. El Landing ja porta bastantes sessions més d'entreno, el John ja ha entrenat amb normalitat, i fins i tot ahir vam recuperar per un moment el Copeland, circumstàncies bastant diferents a les dues últimes setmanes. Del Landing ja se'l pot esperar més minuts i més adaptat, només amb una setmana més? Segur. L'altre dia, com aquell qui diu, es posa a jugar acabat d'aterrar i no té moltes de les nostres coses, tot és nou, i és normal que no estigués integrat del tot. Aquesta setmana segur que està millor, i a partir d'aquí ja veurem quina serà la seva participació, però segur que ja té molt més a la mà totes les nostres situacions. Sí, merci.